Millars és el riu que dona vida a tota la comarca de la Plana. Com a vosaltres el Cinca, a nosaltres és el Millars. Però bueno, a part, a més, el Millars és un grup folclòric. Expliquem-nos una miqueteta la història, com se va fundar, per què... Mira, pues la història del grup El Millars arranca ja abans amb la secció femenina. Quan acaba l'època de la dictadura, la gent que ballava tenia ganes de continuar ballant i aleshores van fundar un altre grup que es diu El Millars. I aquest grup va renovar tant els estatuts com va renovar també la filosofia i la manera d'entendre el folclor, la música, les coreografies i la indumentària. Hem pogut veure els fragatins que tenen una indumentària que pot parèixer molt similar a l'aragonesa, en alguns matisos, evidentment. Expliquem-nos una mica. A veure, la indumentària nosaltres és difícil de catalogar-la per localitats, per comarques i fins i tot per regions, perquè en veritat són unes modes que nosaltres a esta manera li diem més antiga, que correspondria a finals del segle XVIII i principis del XIX, i que si aneu per, jo què sé, a la Vall d'Algorfa o Vall de Roures, que tenen uns museus magnífics, o al Canyit mateix, veureu peces de vestir que es poden trobar també per tot el territori valencià. O sigui que la manera de vestir, si fugim dels tòpics regionalistes i localistes, en veritat s'assembla molt. Tot i que té peculiaritats, evidentment, i sabor, maneres de posar-se, la roba, que diferencia uns llocs d'uns altres, però que en vista general s'assemblen molt. L'únic que sí que hi ha diferències en el que serien modes antigues i modes més modernes. Avui nos heu presentat un repertori de diferents balls. Explica-nos una mica, què nos heu ensenyat avui. Avui hem fet un recorregut per al territori valencià. Ens hem centrat bàsicament en les comarques de Castelló, on qui mana més és la jota, la seguidilla jota i fandango, però també tenim boleros, marineries, seguidilles, i hem fet un xicotet recorregut de tots aquests balls. Però també hem volgut aportar, ja que l'espectacle era més llarg, hem aportat balls d'altres comarques valencianes. I hem arribat fins i tot al sud del valencià amb les malaguenyes, que és una tipologia de ball que només és per aquella zona d'allà i s'assembla molt a Albacete, a Múrcia i a les zones andaluses, i això li dona un bagatge més ric, perquè això demostra com el territori valencià del nord al sud té unes diferències molt boniques, molt enriquidores i que se complementen. Això em dona peu a la següent pregunta. Vosaltres, no sé si el primer camí que veniu a Fraga a actuar, però sí que podem dir que el primer camí que veniu al Jamming Fest, un festival folclòric internacional en la que se potencia precisament això, eurir el folklore, vinga d'on vinga, i que la gent pugui comparar o aprendre. Efectivament, és la primera vegada que venim aquí, estem molt contents que ens hagin convidat. Fa 2 anys van vindre la gent d'aquí de la rondalla fragatina a Castelló, que també fem un festival, i la veritat és que està molt bé el compartir el bagatge cultural que cadascú representa, de poble, de regió, de nacionalitat, i que a més poder-ho compartir amb el públic, que molt agradablement i molt atentament ens ha acollit, però també amb la resta de gent que participa en el festival en els intercanvis i la convivència com a persones, que és molt afavoridora per a la convivència i per a l'harmonia i el conviure en pau. En pau, vaya paraula acabes de dir, en pau. No sabem el que és això. El vostre grup, el Millars, esteu recuperant peces de tot el País Valencià, però en què esteu treballant ara últimament? El grup, en quant a música i ball, ha treballat bastant. Ara en aquests moments estem una mica més relaxats en la recuperació del ball, però treballem molt en la indumentària. Hem publicat molts llibres, 5 o 6 fascicles, després hem publicat 2 llibres de treball d'estudi d'arxiu molt interessants, que han donat una visió molt completa de com era la indumentària d'aquella època per les comarques de Castelló. I avui en dia treballem moltíssim en col·laborar en molts pobles de Castelló, en fer museus locals, en fer exposicions i sobretot en catalogacions de la indumentària que es va trobant a nivell local, perquè és molt interessant. La gent ha pres consciència que aquestes peces de vestir tenen el seu valor emocional, personal i també el valor com a etnogràfic. I tot això la gent ens busca, al grup El Millars, i nosaltres ajudem per a que
un grup de persones se forma en esta labor de catalogació, d'inventariatge, per a després poder mantindre ells a soles un xicotet museu representatiu d'aquesta indumentària local que allí tenen, que la veritat és que és molt rica i molt interessant. Podríem dir que el folklore, que sempre ha estat el folklore algo més del poble, està vivint uns moments bons, s'està recuperant, s'està perdent aquella idea de que el folklore era una cosa com a més xabacana, no? De que així una miqueta s'està recuperant aquesta idea de que el folklore és una part molt important de la cultura de cada territori. Com ho veu vostè? Sí, jo no vull ara, no sé, donar-me-les de molt, però la veritat és que estem molt contents. Al País Valencià s'està fent entre tots un treball molt, molt interessant. Primera, perquè se manté encara la tradició de ball que s'ha heretat anteriorment, que és més el coreogràfic i d'espectacle, festivals, actuacions que representen els balls locals, però que al mateix temps s'ha potenciat moltíssim el ball popular, el ball espontani, que allà es diem bureos. Se'n fan moltíssims en totes les localitats. Això consisteix que una rondalla indeterminada, el qui vulgui participar, toca, uns altres canten, tot improvisat, i la gent balla, no vestits de carrer, i es fa una gran festa. Això avui en dia al País Valencià és tot un calendari tot seguit d'actes d'aquest tipus. Després tenim per una altra banda la recuperació de danses, les danses tradicionals de processons i d'altres tipus, com les muixarangues, les torres estes humanes, danses del corpus, danses de bastons. S'està fent una gran recuperació, moltíssima. I després, a nivell de ball pla o ball de plaça, allà tenim la tradició de que una vegada a l'any o dues vegades, depèn, en les festes majors del poble, tot el món balla la dansa del poble, el ball pla del poble, i això s'ha mantingut, s'ha potenciat però d'una manera exponencial. Va moltíssima gent als pobles i la veritat és que estem molt contents. Per tant, s'ha aconseguit una vessant de recuperació d'indumentària musical, se manté lo anterior, folclòric, tradicional, però que se li ha donat una vessant també més popular i participativa. Això fa que molta gent jove, que abans s'havia mantingut una mica al marge de tot això, ara s'ha inclòs en aquest bagatge cultural perquè consideren que el poder participar és obert i és més popular. O sigui, poder tindre un espectacle d'escenari, sentar la gent al públic en una cadira, però també tindre l'aspecte participatiu on la gent sense cadires està ballant i està participant indistintament, si sàpigues molt o sàpigues poc, o no sé, home, dona, no n'hi ha cap distinció de res, ni d'edats ni de res. I a què se deu és ressorgir d'aquest ball popular? Es deu, pense jo, que els valencians a una gran estima per la cultura popular nostra i perquè, a més, des dels grups folclòrics, i n'hi ha que dir-ho en veu alta, des dels grups folclòrics que estaven molt ancorats en l'estil antic, per dir-ho d'alguna manera, d'espectacles, han sabut donar un pas de popularitzar i arrimar al poble els balls. Per tant, ha sigut un esforç comú d'autoritats, de la gent del poble, per a fer que de veritat el folclor i les tradicions, la música popular, se visca avui en dia en el País Valencià d'una manera bastant completa. I ja a la darrere, no te molesto més perquè estareu cansats després de ballar, porteu poques hores a Fraga, heu arribat avui divendres. La primera impressió, quan has vingut a Fraga, el tracte de la gent, com t'us atenen els del festival? Mira, com si estiguérem a casa. No digues res dolent, per favor. No, dolent no, és com si estiguérem a casa. Primer per el parlar, perquè parlar vosaltres que li dieu fragatí, nosaltres castelloneg o valencià, és que s'assembla tant, s'assembla molt, molt, molt. Entonces, com si mos trobarem a casa, gent coneguda, el paisatge, la fruita, tot això que ens envolta, un riu, el Millars, aquí el Cinca, és que són tantes similituds